Benvinguts a aquesta segona taula de debat d'aquest novè simpòsium, que és la primera del dia d'avui i està dedicada a l'acreditació de les anàlisis urgents, segons la norma ISO 15.189. Sé que molta gent deu estar encara en un embús o fent un cafè o li ha semblat que el títol de la taula no era prou atractiu, però hem de començar en punt, que si no després es distorsiona tota la jornada. Vull agrair a l'organització que m'hagi donat l'oportunitat de moderar aquest debat, que crec que serà molt interessant, i sobretot vull agrair molt especialment als ponents que hagin acceptat la invitació i que estiguin aquí avui amb nosaltres. Us els presentaré, encara que molts d'ells ja són coneguts. Tenim a l'Antònia Pons Mas, llicenciada en Medicina i Cirurgia, doctora en Ciències Mèdiques, especialista en anàlisis clíniques i coordinadora de qualitat del Servei d'Anàlisis Clíniques de l'Hospital Universitari Son Espases a Mallorca. Benvinguda. Tenim a l'Elisabet González Lao, llicenciada en Biologia, doctora en Bioquímica, Biologia Molecular i Biomedicina, tècnic de Laboratori d'Urgències de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, de CatLab. Benvinguda. Tenim a la Paloma Oliver Sáez, llicenciada i doctora en Farmàcia, especialista en Anàlisis Clíniques, facultativa del Laboratori d'Urgències i coordinadora de la unitat de Point of Care Testing del Servei d'Anàlisis Clíniques de l'Hospital Universitari La Paz de Madrid, que ara s'acaba d'incorporar a la secció de qualitat recentment i, com sabeu, va ser el primer laboratori en acreditar-se a Espanya. Benvinguda. Tenim a l'Aurora Blanco Font, llicenciada i doctora en Medicina i Cirurgia, especialista en Bioquímica Clínica, responsable de la unitat de gestió qualitològica de l'Hospital Universitari de Bellvitge, que va ser el primer laboratori en acreditar-se a Catalunya. Benvinguda. I tenim a l'Antoni Pérez Gallofré, llicenciat en Medicina i Cirurgia, especialista en Bioquímica Clínica, cap de servei del Laboratori Clínic de l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell, Andorra. Benvingut. Per tant, com veieu, és un honor comptar amb aquests cinc magnífics ponents, molt experts tots ells en la matèria, i amb la seva ajuda i amb la de tots vosaltres, perquè sabeu que els formats d'aquesta taula de debat són interactius i per tant intentarem que el públic participi, doncs el que pretenem és aconseguir uns objectius concrets. Volem que d'aquí dues hores, quan sortim, tinguem tots clar la resposta a tres preguntes, que són: cal o no cal acreditar els laboratoris d'anàlisis urgents? I per què? Quines són les dificultats especials que planteja l'acreditació de les anàlisis urgents? Com es poden resoldre? I finalment, de propina, els ponents us regalaran unes recomanacions per si voleu endinsar-vos en aquest camí, perquè partiu amb una bona motxilla de recomanacions. Això seria l'objectiu que ens plantegem per les properes dues hores i dividirem el debat en quatre parts. I començarem per la primera. En aquesta primera part, el que volem és conèixer millor el laboratori en el que treballen els nostres ponents per poder-nos situar després quan ens donin les seves opinions. Aquesta part... Perdó, que em sembla que he apagat el micròfon jo soleta. Els faré la mateixa pregunta a tots ells, però seran preguntes així una mica tipus test, perquè m'interessa que les contestin molt ràpid, com un passapalabra, perquè ràpidament us les situeu sense molt de rotllo. Primera pregunta. Està integrada o separada l'urgència en el vostre laboratori? En el nostre cas està separada la part preanalítica. L'aparell, el tonalitzador fonamental de bioquímica també no està integrat a la cadena, però es fan servir alguns tonalitzadors de la cadena per algunes determinacions en concret. A CatLab els tres laboratoris hospitalaris estan separats del central, per tant són independents. Bueno, solo pedir disculpas porque no sé hablar catalán. Bueno, en este momento, aunque las cosas van a ir cambiando, seguramente está separado el laboratorio de urgencias del resto de los laboratorios. Sí, nosaltres tenim un laboratori que també és independent del laboratori de rutina, que té també una preanalítica pròpia i que hi ha laboratori d'urgències separat pel que seria bioquímica i hematologia i el que seria microbiologia, amb informes també separats, de moment. També canviarà, suposo. El nostre laboratori és un laboratori petit, d'un hospital petit. Aleshores,
és un únic laboratori, no hi ha laboratori d'urgències, el que tenim és tècnic d'urgències en comptes de laboratori d'urgències, que agafa l'analítica i no la deixa fins que surt l'urgència. Molt bé, doncs ara, ja que introduïes el tema del volum, perquè ens fem una idea, ens podríeu dir quantes analítiques urgents feu al dia, quantes peticions urgents? Nosaltres entre 450 i 500 al dia, només parlant de bioquímica en el nostre cas. Nosaltres entre 400 i 500. Al laboratori hospitalari que estic jo ubicada, que és l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa. En el laboratorio de urgencias atendemos unos 700 pacientes al día con peticiones diversas de hematología, de coagulación y de bioquímica, etcétera, etcétera, pero son unos 700 al día. Nosaltres unes 520 peticions que amb determinació, número de determinacions venen a ser unes 3.400 dia. També de bioquímica i hematologia. Nosaltres atenem entre 70 i 100 urgències al dia. Està bé perquè tenim els dos extrems, no? El petit, el gran i l'intermig, i això ens podrà donar una visió de diferents estratègies segons els tamanys dels laboratoris. Si doneu servei a hospitalització, urgències i consulta externa, teniu compromisos de temps de resposta diferents en quant a les urgències si provenen de diferents àrees? En el nostre cas no hi ha... És a dir, el clínic sol·licitant pot demanar les peticions de manera urgent i el compromís és d'una hora i no especificam el servei. Algunes que potser puguin ser hospital de dia, algunes entren a circuit de rutina, hi ha un compromís també d'una hora, però no es fan... És a dir, depèn del clínic, el peticionari, si entra per urgències o ordinari, però no es controla directament. És a dir, totes tenen aquesta hora de temps de resposta. En el nostre cas, el temps de resposta moltes vegades també depèn de les proves, perquè hi ha proves que tenen un temps de resposta diferent, les analítiques urgents tenen una hora, però sí que és veritat que hi ha proves que tenen un temps de resposta més llarg. Bueno, en nuestro caso también depende del tipo de muestra. En general hay un tiempo de respuesta asignado a cada uno de ellos, pero luego hay algunas unidades en concreto que también ha ido cambiando un poco el flujo de trabajo al laboratorio CORE actual, pero en el caso, por ejemplo, de oncología o nefrología, en consultas de alta resolución, sí que teníamos pactado con ellos un tiempo de respuesta y hasta el momento que todavía hacemos pacientes de ellos también lo tenemos porque se les tiene que administrar quimioterapia, etcétera. Sí, nosaltres també tenim temps diferents, primer pel que serien determinacions urgents i pel que serien determinacions programades o de rutina, i també s'estableixen diferents temps en funció dels tipus de mostra, les gosmetrilises més curt, i també, evidentment, hi ha circuits prioritaris que requereixen una atenció molt més urgent, també es contempla això d'acord amb els clínics. Hi ha un codi ictus o hi ha quelcom, hi ha determinats protocols per casos específics. Nosaltres tenim definits els temps de resposta per urgències, però no estan exactament pactats amb els clínics, sinó són per assentiment i són d'entre 40 minuts i una hora. Doncs, parlant de l'organització del laboratori, l'altre dèiem a la taula d'ahir que era molt important tenir els equips duplicats perquè es pugui donar suport sempre i no ens quedem sense resposta. Podríeu comentar breument si teniu els equips duplicats o si utilitzeu els de rutina com a backup? Com ja he avançat una mica, doncs el nostre, sí, tenim els equips de rutina com a backup en el nostre cas. En el nostre cas són equips duplicats. Sí, nosotros tenemos, la mayor parte de los equipos están duplicados. El problema es cuando, a pesar de ello, pues hay una incidencia en los dos a la vez, ¿no? Que esto también ocurre. Entonces, bueno, para ello intentamos tener un plan de contingencia de catástrofes internas, que llamamos, ¿no? Que también tiene que ver un poco con la nueva versión de la ISO. Y bueno, tenemos un poco contemplada esta situación, pero son bastante excepcionales. En general sí que se suelen resolver, pero vamos, están duplicados para intentar prevenirlo. Sí, nosaltres també tenim equips duplicats, que també no vol dir que en tots dos equips hi hagin totes les determinacions, sinó que es fan una mica en cas d'avaria o demanda,
i en el cas de bioquímica això, i en el cas d'hematologia són completament intercanviables també amb rutina, però dintre d'urgències també hi ha equips que ja estan duplicats, o sigui que no cal habitualment doncs, anar amb altres equips. Nosaltres també duplicats i configurats en mirall pel que fa a les proves urgents. Parlant del personal i entenent que són laboratoris de tamanys molt diferents, però per fer-nos una idea, ens podríeu dir quants tècnics i facultatius teniu per torn? Separar, per exemple, torn de matí, tarda i nit? Sí, en el nostre cas hi ha un facultatiu de dedicació completa al laboratori d'urgències, un altre que comparteix laboratori d'urgències i una altra àrea, i respecte als tècnics, bueno, estan present tot el matí i després està a la tarda i nit el personal facultatiu de guàrdia. Respecte als tècnics, clar, en el nostre cas la nostra competència només és, encara que el laboratori d'urgències tracti mostres d'hematologia i coagulació, i el personal tècnic és compartit, de la nostra responsabilitat només està el personal que treballa pel servei d'anàlisis clínics, però així i tot, diguéssim, considerem el pool de tècnics, hi ha 5 tècnics al matí, al torn de matí, durant els laborables, a la tarda hi ha 4 persones i a la nit 2 tècnics. I aquestes persones fan torns rotatoris, no fan sempre el mateix torn. En el nostre cas hi ha un responsable del laboratori d'urgències, després hi ha a la part dels 2 microbiòlegs per la part dels anàlisis de microbiologia urgent, i respecte als tècnics hi ha 2 grups de treball que fan torns llargs i a la nit també fan torns llargs alterns i una persona de nit de cap de setmana. Aproximadament són uns 15 tècnics. Bueno, en nuestro caso hay 2 facultativos de 8 a 3. A partir de ese momento el personal facultativo son 2 residentes, uno mayor, uno pequeño y un facultativo también localizado. Y el personal técnico está distribuido en 6 técnicos por las mañanas, aproximadamente 4 por las tardes y 3 por las noches. Sí, nosaltres també tenim personal facultatiu específicament assignat al laboratori d'urgències, tant hematologia com a bioquímica, amb durada de 8 a 5, i després queda un facultatiu de guàrdia, que pot ser doncs, un facultatiu especialista sol o un facultatiu resident en formació amb un especialista telefònica. En quant a personal tècnic, doncs, hi ha torns de matí amb 5 persones, amb 4 a la tarda i 4 durant la nit, i són també amb llocs de treball que es van rotant o van canviant. Nosaltres tenim un tècnic de 12 hores de dia i un tècnic de 12 hores de nit. Aquests tècnics reben suport dels tècnics que estan fent la rutina, perquè és un únic espai, un únic laboratori. I llavors hi ha un facultatiu de guàrdia que està a l'horari laboral, està en presència i després està localitzable. I té el laboratori d'urgències un departament específic de qualitat o la qualitat és una cosa que pertany al servei sencer d'anàlisis clíniques i per tant el mateix departament cobreix la urgència? En el nostre cas el departament de qualitat és únic i l'àrea d'urgències és com una altra àrea del laboratori, en el sentit que a l'hora de, diguéssim, des del departament a l'unitat de qualitat assessoram o indicam els documents que s'han de fer, se revisen, quan s'han de fer verificacions d'equip, però el dia a dia de l'àrea i diguéssim les eleccions d'algunes coses o del dia a dia o de diferents tècniques o protocols recauen bastant a part de amb els facultatius de cada àrea, encara que està supervisat. En el nostre cas també pertany al mateix departament tot el laboratori i la part de les anàlisis urgents és la mateixa. Pues bueno, desde hace muchos años siempre ha existido la figura de responsable de calidad. Antes el servicio estaba más circunscrito a laboratorio de urgencias, entonces muy ligado a este laboratorio. Según ha ido creciendo el servicio, ha existido también esa figura como una figura transversal, hasta que hace unos años se creó la sección de calidad con una jefa de sección, que es la doctora Pilar Fernández Calle, y es bueno, pues una sección muy, muy como digo, transversal para todo el servicio. Entonces está muy en colaboración con todos los laboratorios que lo conforman. Justamente mi situación ahora es que he estado muy relacionada con el laboratorio de urgencias y ahora paso a esa sección de calidad, ¿no? Entonces seguimos colaborando mucho con el laboratorio de urgencias, pero también un poco de apoyo para todo el servicio.
Nosaltres, el nostre cas és una mica particular perquè tenim unitats transversals que donen suport a tot el laboratori, de les quals una d'elles és la unitat de gestió de la qualitat i inclou també el laboratori d'urgències com una àrea més, com la resta. Una altra àrea transversal seria de control de la qualitat analítica i finalment una altra, tercera, la unitat de suport assistencial que per als aspectes que parlem avui doncs, sobretot té dintre de les seves competències la interlocució amb els clínics, l'avaluació dels diferents equips de point of care i l'establiment o l'ajuda amb el consens, l'establiment de protocols, etc. I llavors això, ara estem en un moment dinàmic, però a punt d'avui aquesta és l'estructura que tenim. Nosaltres tenim un responsable de la qualitat, no tenim departament, és virtual, i aquesta activitat la compagina amb la resta d'activitat facultativa del servei, és un microbiòleg. Doncs ara que us coneixem una mica millor i coneixem una mica millor els vostres laboratoris, ens agradaria preguntar-vos sobre el procés d'acreditació. I primer que ens diguéssiu quin abast té l'acreditació als vostres laboratoris, si estan acreditades més d'una àrea o només una, o que ens situeu en quines parts del vostre laboratori estan acreditades. El nostre laboratori, que fa uns 6.600.000 determinacions, emetés pràcticament entre el 88 i el 90% de la seva activitat acreditada. Llavors és un laboratori que té pràcticament totes les àrees acreditades, concretament totes les proves de laboratori d'urgències estan acreditades i tenim altres com tamtoxis, cribant neonatal, prenatal, elements traça, proteïnes, bé, diferents àrees més, metabòliques també i rutina bioquímica de rutina. En el nostre laboratori, a CatLab està pràcticament tot acreditat i concretament al laboratori d'urgències, a excepció d'alguna magnitud, pràcticament està tot també. Bueno, pues un poco el resumen de la evolución fue que en 2005 se acreditó el laboratorio de urgencias con la doctora Teresa Contreras y el equipo de aquel momento que trabajó muy, muy intensamente en esto. También se siguió evolucionando en 2009, se consiguió por alcances flexibles también y en ese mismo año se consiguió también la acreditación de la toma de muestras de hospitalización en la unidad de extracciones y también de la unidad de preanalítica y el año pasado también se consiguió la acreditación en el laboratorio CORE y toda también la parte de preanalítica de atención primaria, etcétera. Ahora en lo que estamos trabajando es en la acreditación por la ISO 22.870 del Point of Care Testing. Sí, nosaltres, també el procés va ser una mica llarg, vam començar fent formació l'any 2006 i el 2007 ja van sol·licitar l'auditoria, ens van auditar el novembre 2007, ara fa 10 anys, i vam tenir la primera acreditació al febrer del 2008. I llavors incloïa inicialment les anàlisis, la majoria de les anàlisis urgents i de rutina que fossin la mateixa anàlisi feta per rutina i per urgències. Això va ser el primer abast i a la següent auditoria ja vam incloure magnituds també d'immunologia, biologia molecular, bioquímica espacial i des de llavors hem anat evolucionant, vam aconseguir un abast per categories i ara en aquest moment tenim pràcticament tot el nostre abast acreditat per categories i també de l'activitat d'urgències pràcticament està tot inclòs, potser algun líquid, però la majoria està dins de l'abast. A nosaltres ens va costar bastant. Vam començar a parlar el 2007 i ens hi vam posar en sèrio el 2011. Entremig va haver-hi un trasllat físic de laboratori dintre l'hospital i una ampliació, canvi d'equips i tal, i vam aconseguir, si ens hi vam posar en sèrio el 2011, vam aconseguir l'acreditació el 2014 i l'hem anat renovant fins ara i ara l'any que ve ens toca una altra vegada la de sistema sencer. Tenim acreditat el 70% de les proves que fem, hi ha pràcticament el 90% de microbiologia, tota la immunohematologia i tota la bioquímica general, proteïnes específiques, drogues, tòxics, etc. Però falten bastantes proves d'immunoassaig i tota la hematologia,
que és el que volem posar ara en marxa. Sí, perdó, nosaltres la part de microbiologia no tenim res, no està dintre del nostre sistema de gestió de la qualitat ni està tampoc acreditat ara per ara. Una mica ja ho heu dit, però perquè quedi així més patent, quant de temps es triga a acreditar un laboratori fins a l'abast que el teniu vosaltres, que pel que veig és pràcticament gairebé la totalitat o entre el 70 i el 95%. No? Quant de temps veu trigar? Bé, el nostre cas, ja vaig comentar ahir, que era una mica especial perquè el començament es va fer al voltant de l'any 2002, la certificació per la ISO 9001 només de laboratori d'urgències, i es van anar renovant amb els anys, però entremig hi va haver un trasllat d'edifici d'hospital, un canvi d'hospital, de l'antic Son Dureta a Son Espases. A tot això, abans d'aquest canvi, es va decidir iniciar l'acreditació a la resta de laboratori, que no era laboratori d'urgències, i això va començar l'any 2008, i durant dos anys vam estar preparant la documentació. No estic parlant de laboratori d'urgències en aquell moment, no? Llavors es va aconseguir el 2010 la primera acreditació, que no incloïa, no tenia a dintre el laboratori d'urgències. Llavors, quan s'havia aconseguit aquesta situació, més o menys un any, es va fer aquest trasllat que comentava d'edifici, durant un temps es va coexistir activitat a diferents recintes, es va integrar l'atenció primària, es va canviar la instrumentació i tot això de manera seqüencial i posteriorment també el sistema informàtic. Durant un temps, ni els equips del laboratori d'urgències que continuava certificat per la ISO 9001, ni els equips ni el sistema informàtic eren comuns. No? I una vegada que es va estabilitzar la situació, integrar ja tot i compartir per lo menys els equips de la mateixa casa comercial i el mateix sistema informàtic, es va decidir a l'any 2013 sol·licitar l'ampliació a la propera auditoria de lo que era el laboratori d'urgències. Clar, en el nostre cas, no va ser tant de temps acreditar el laboratori d'urgències perquè ja portava molta feina feta del laboratori en general i també el seu laboratori que ja venia de certificació, hi havia moltes instruccions de treball, el personal també estava una mica ja preparat o conscienciat o de treballar en aquesta manera. En el nostre cas, la primera acreditació va ser el 2012 de la part de bioquímica de rutina i seguidament els anys posteriors ja es va començar amb els laboratoris d'urgències i així successivament es va anar cada cop abarcant més proves i més seccions del laboratori. Bueno, es una pregunta que me parece muy interesante. Por hacer también una reflexión sobre eso, yo creo que la acreditación es un reconocimiento externo de cómo uno está trabajando, ¿no? Entonces, lo importante es cómo trabajamos, si podemos mejorar. En ese sentido, el tiempo es complicado de estimar, o por lo menos a mí me lo parece, porque todo depende del punto de partida que uno tenga. Y un poco lo que están comentando es que en la medida que uno va emprendiendo esta cultura y esta forma de trabajar y todo el equipo la siente igual, va siendo más sencillo el ir ampliando el alcance, ¿no? Entonces, no es lo mismo al inicio que cuando ya vas continuándolo incorporando más áreas. Yo creo que, por ejemplo, nosotros en Point of Care llevamos muchos años trabajando, nos hemos propuesto durante mucho tiempo el emprender esta aventura y bueno, nos lo hemos hecho un poco por tema de tiempos, ¿no? Pero realmente nos hemos dado cuenta, al emprenderlo ya definitivamente, que tenemos mucho hecho, pero porque no es acreditación en un momento concreto, sino porque llevamos realmente trabajando en esa línea durante muchos años. Entonces, cuando uno decide hacer la solicitud, pues realmente lo que recoges no es lo que has hecho desde hace un mes, sino lo que llevas años labrando entre todos, ¿no? Entonces, yo creo que el tiempo es dependiendo un poco de cómo se está trabajando y lo importante es comenzar cuanto antes con esta dinámica, porque no es otra cosa que intentar trabajar mejor, ¿no? Y luego la acreditación vendrá a reconocer este punto. Completament d'acord. Jo he explicat una mica els tempos que hem tingut nosaltres i també, efectivament, si partim d'una situació on hi ha una cultura de la qualitat ja implantada perquè partim d'un laboratori certificat per la ISO 9001, hi ha una tradició ja d'auditories internes, documentació, de processos, registres,
és molt més fàcil de passar doncs, el 15.189 i llavors bueno, en aquest sentit hi ha factors crucials que alguns són governables i altres no. Si en aquell moment tens un canvi d'instrumentació gran, doncs, un sistema acreditat doncs, el pot absorbir, de fet l'ADAP pot absorbir, però si hi ha canvis ja més organitzatius, obres, canvis a gran escala, és, tot això en l'enteix és molt més dificultós. I en aquest sentit jo crec que és molt, molt fonamental doncs una, que hi hagi una directriu clara i un recolzament de la direcció i també, com acaba de dir la Paloma, doncs, és molt important també aprofitar coses que ja has fet, amb el sentit de que si tu primer acredites amb magnituds que estan validades pel fabricant, quan això ja ho tens, fas el salt a validar una que tu hagis validat el teu acreditat, perdó, una que tu hagis validat al laboratori. Quan això ja ho tens, proves a fer-lo més extensiu amb altres magnituds. Llavors proves un procediment per acreditar per abast flexible amb un abast petit i quan això ja ho tens passes amb un abast més gran, flexible. Llavors jo crec que tot és una mica amb la mida en la mida en la que l'organització i les circumstàncies que envolten aquesta organització, que són fonamentals, doncs et permetin anar fent passes i tenir molt clar quina és la proa cap on vols anar. Sí, nosaltres ja ho he comentat, el que ens va costar el temps, haig de dir que nosaltres vam fer el salt directament a la 15.189 sense passar per la 9.001. Això va entranyar, portava un canvi cultural gran i el reclutament del personal i la implicació pues, portava temps. I ens podríeu dir per quina raó o raons les vostres organitzacions van decidir de sol·licitar aquest reconeixement extern que és l'acreditació? Jo crec que el tema fonamental és el reconeixement de la institució, la manera de treballar del servei i ha enfocat bàsicament a donar un millor servei tant al clínic com al peticionari i que també estigui reconegut i entrar a un sistema de millora contínua, tal que com ara comentàvem, una mica una vegada que has començat en l'acreditació, sempre procurar anar endavant i incloure cada vegada més magnituds a l'abast. Sí, com comentava Antònia, a la vegada també és una norma concreta dels laboratoris que el que fa és millorar tot per processos molt organitzada, molt estructurada i això el que fa és que millora la qualitat del teu laboratori. Sí, un poco yo creo que la percepción también que tienen los clínicos y los pacientes es mayor confianza en el laboratorio, no solo en los resultados, sino pues en la comunicación que es indispensable con ellos, con los clínicos, de ver sus necesidades, de atenderlas, todo el proceso y la estructura se va adaptando a ello y al final pues yo creo que es una mayor confianza en la actividad que desarrollamos, en el servicio que ofrecemos. Sí, en el nostre cas és que va venir d'unes directrius que eren clares, no? I jo crec que la nostra organització tenia molt present que les normes de certificació certifiquen sistemes de gestió de la qualitat i les normes d'acreditació certifiquen la competència d'un laboratori. I llavors, si teníem tot un conjunt de normes i recomanacions específiques per millorar la nostra tasca, doncs vam pensar que havíem almenys d'intentar doncs, fer això nostre i anar cap a aquest camí. Nosaltres igual, hi ha un moment en què dius em sembla que estem treballant bastant bé, anem a veure si ens ho fem avaluar des de fora i si és veritat o no. I comences així i després t'adones que implicar-te en una norma com la ISO 15189 vol dir millora contínua i poses en evidència coses que pensaves que estaves fent bé i no, i vas millorant i és una cosa que és clarament beneficiosa tant pel laboratori com pel clínic i el pacient. Doncs us agraeixo molt que ens hagueu explicat on treballeu i hagueu compartit amb nosaltres aquestes intimitats del laboratori. Amb això donaríem per acabar aquesta primera part de situació i comencem amb la segona. I la segona centrarà en quines són les dificultats que planteja l'acreditació i sobretot com superar-les. I per començar això, la primera cosa que voldria fer és demanar la col·laboració del públic. La col·laboració que us demanaré serà facileta, eh? No penso posar-vos en cap compromís, només demanaré que aixequeu la mà i prometo no preguntar res a ningú si no voleu parlar. Però, si us plau, aixequeu la mà aquells que considereu que és més difícil acreditar les anàlisis urgents que les no urgents. Veig que hi ha poca gent que ho considera,
I, per tant, sembla que el sentit del públic, a no ser que, és que no estiguin participatius, és que no hi ha dificultat especial en acreditar les anàlisis urgents. A partir d'ara, les preguntes ja no les farem així a tots els ponents, sinó que ja són llançades a la taula en general. I per trencar el gel, per exemple, Antoni, tu consideres que és més difícil o no acreditar les anàlisis urgents? Clar, soc un mal exemple perquè ho tenim tot en un sol laboratori, no ho tenim separat i per nosaltres no hi va haver-hi cap diferència. És a dir, és la mateixa prova i es fa urgent o es fa de rutina, però el que hem de fer és garantitzar els temps i que hi hagi algú destinat a urgències. No? Però entenc que pot ser molt diferent en un laboratori gran o com en el cas de CatLab que està distribuït. I potser és més difícil acreditar una part del laboratori que una altra, si no és per urgent i no urgent? És més difícil l'hematologia que la bioquímica? O... Aurora? Hola, sí. Bueno, jo tinc un comodín, no? Perquè el responsable del laboratori d'urgències pues, diu que efectivament té més hàndicaps i de fet en la primera auditoria una de les no conferències que ens van posar anava orientada doncs, cap a un aspecte que és molt important, que si bé no es va detectar dintre del laboratori d'urgències, però amb tots els anys que portem doncs, és un dels cavalls de batalla que més feina dona, que és tot l'aspecte relatiu a la capacitació de personal. Llavors, com a laboratori d'urgències són tots aquests torns, són més rotatoris i a més bueno, el laboratori té diguéssim, una capacitat executiva limitada en quant al personal que contracta, doncs fa que s'hagin de capacitar permanentment, sobretot en èpoques estivals o en determinats moments, doncs, gent i a més en canvis, rotacions, bueno, és un tema bastant complex. Jo crec que aquest és potser el hàndicap més gros de laboratori d'urgències. Potser per dir alguna cosa més, els terminis de resposta són més curts, el qual vol dir que si hi ha una contingència doncs s'ha de reparar amb més brevetat, però això és una cosa que es pot preveure amb fred i si tens un pla de contingència adient, doncs has de poder, precisament perquè és més urgent, has de poder establir mecanismes per resoldre-ho a priori. I bueno, no sé, si en quant a quines coses són més difícils, no?, a banda d'urgències. Parlant d'aquesta rotació del personal i la dificultat de capacitar-lo, com ho heu fet per capacitar el personal, els tècnics, els residents? Ens podríeu explicar alguna intimitat de com treballeu la capacitació? Antònia, per exemple. Nosaltres, en el cas del laboratori d'urgències, el personal de nova incorporació té un període de formació d'uns 15 dies. En principi, si és un contracte de curta durada, no se'l diguéssim, forma per tots per perfil complet, sinó a la millor per recepció de mostres i orines i gasòmetres i al final dels 15 dies és avaluat si és apte i el personal que ja té, bueno, no sempre, com deia l'Aurora, és tan fàcil decidir si tenim canvis i rotacions que no depenen de nosaltres, però després hi ha la resta del personal, que és la majoria, que té el perfil complet a totes les àrees, també després d'aquests 15 dies de formació. En quant als residents, doncs també tenen la seva rotació de 3 mesos pel laboratori d'urgències dins el període de docència. Durant el primer any estan sempre supervisats, no estan validant i estan sempre sota la responsabilitat d'un adjunt. I els reavalueu periòdicament, Elisabet? O... Sí, també durant cada any es fan tests formatius sobre diferents temes relacionats amb l'urgència a tot el personal tècnic. També es fa la comparació interobservadors dels sediments, per exemple, o la revisió de fórmules. I com deia l'Antònia, també tots els tècnics fan un període de formació quan arriba. El fet de que hi hagi personal que rota potser i que no sempre està a urgències és una dificultat especial perquè quan una persona porta 3 mesos igual que no ha estat en el laboratori, d'alguna manera se li fa com un recordatori o com ens assegurem de que segueixen recordant com es treballava? No sé si us passa algú de vosaltres aquesta casuística de que rotin. Sí, además es que a la vez que pueda ocurrir eso también, no sé si os ha ocurrido
que alguien no esté cualificado para alguna parte del laboratorio. Y además se emprende un poco todo el camino de formación, supervisión y evaluación y no está cualificado. Entonces, bueno, esto puede suceder porque lleve tiempo sin estar en ese área, que lo que siempre tratamos, tanto el personal técnico como los residentes, hacen guardias durante los 4 años de la especialidad allí, con lo cual siempre están apoyados también con un residente mayor o con un facultativo. Pero el personal técnico pasa lo mismo, o sea, él se une a los que están ese día trabajando en un área y está, digamos, de más, ¿no? Con esa fase de observación, etcétera. Si hace tiempo que no ha estado, tiene que emprenderlo igualmente si es que observamos que no, que puede haber algún contenido que no recuerde que sea importante o como sea. Pero se puede dar la circunstancia de que pues a lo mejor no esté evaluado o que no tenga la competencia en ese momento para el área de hematología. Entonces no puede trabajar en hematología hasta que esto sea, ¿no? Y lo haya renovado o lo haya adquirido. I la persona que s'ocupa d'avaluar en els tècnics, per exemple, o en els residents, qui seria, qui és a les vostres organitzacions? El responsable. El responsable del laboratori d'urgències. Sí, també. I qui capacita o qui avalua els facultatius i el responsable del laboratori d'urgències? O això ho donem per suposar que ja el valor se li suposa? Sí. Alguna aportació en aquest sentit? Bé, crec que és difícil. La pregunta és molt, molt difícil, sobretot perquè on arribes a dalt de tot. No? Nosaltres, quan la primera vegada que vam establir doncs, tot el procés documental i de registre de les capacitacions del personal doncs, dintre de la cadena, doncs, a partir de que el facultatiu responsable d'urgències doncs, li habilita o li capacita el responsable d'aquella àrea o d'aquella secció. Amb ell, per la seva banda, doncs, la direcció clínica. I en la direcció clínica doncs, suposa que per criteris de currículum o de seguit de... També depèn de cada estructura organitzativa. Jo crec que això també és molt important. No? I després hi ha a partir dels requisits tant de titulació com de perfil, com del que sigui, hi ha una estructura que d'alguna forma ja garanteix el compliment d'això. Però bueno, sempre és difícil això, posar el... Entrant en el tema més personal del que seria la capacitació, i ara aquesta pregunta li adreço a l'Antoni, però també m'agradaria que la contestés algú d'un laboratori més gran, quan estàs davant d'un tècnic, o d'un resident que l'estàs intentant capacitar i no ho fa bé, com ho feu això perquè es converteixi en una cosa positiva i que s'acabi capacitant i no ho visqui com que l'esteu renyant? O... Aquesta part, o la part humana de la capacitació, com la treballeu? Nosaltres fem acompanyament, no el deixem, diguem, tirat a la persona que s'està formant amb un input negatiu. Tot input negatiu en el sentit de que no s'ha assolit un objectiu de formació, s'acompanya de noves propostes de formació, de nous casos, de nous esquemes formatius fins que es aconsegueix. I, diguem, en principi no es viu com una cosa frustració, com una frustració, sinó que és un procés de millora que simplement ha trigat més que amb altres persones. I en algun espai més, en un laboratori més gran, treballeu igual o... Sí, nosaltres en la nostra casa igual, es fa el període de formació i si en principi estipulat de 15 mesos pel lloc de feina, oh, perdó, 15 dies pel lloc del perfil al lloc de feina i s'ha ampliat en algun cas aquesta formació, és el que deia, que sempre estan acompanyats, això significa que hi ha d'haver més persones, o sigui, és un contracte extra en aquell moment de la persona que està treballant i moltes vegades és difícil a les grans institucions, en algun un o dos casos, durant tot el període de substitució a lo millor no ha estat apte per totes les tarees que s'hauria de tenir assignades. Sí. Perdó, afegir que pel que som facultatius especialistes en formació, doncs que clar, l'assoliment dels... Nosaltres s'estan rotant 6 mesos al laboratori d'urgències abans de començar les seves guàrdies i clar, com forma part ja d'un altre tipus de formació que té un tutor al darrere i un seguit d'accions que estan previstes per al cas de que no s'hagin assolit els continguts formatius i bueno, que d'alguna forma està molt més tabulat però de forma ja normativa. No?
Hi ha un aspecte en les anàlisis urgents que potser és una mica diferent i ahir es comentava a la taula que per la immediatesa moltes vegades poden ser els tècnics els que validin els resultats. I ara us faré una pregunta sobre això, però primer m'agradaria que el públic, sisplau, aixequeu la mà a aquells laboratoris en els que els tècnics validen resultats. M'ha agradat veure-ho això. Això vol dir que pràcticament a tot arreu, no? Aleshores, la pregunta és, com es capacita a un tècnic per validar un resultat? Com estem segurs de que ho fa bé? Quines proves li feu? Paloma, per exemple. Sí, dentro de la formación está ese aspecto. Es decir, nosotros evaluamos aspectos de la fase preanalítica, analítica y posanalítica de cada una de las áreas por las que va un poco formándose esa persona. Y en la fase posanalítica hablamos lo mismo, hablamos de interpretación de resultados, de cómo hacer un aviso crítico, etcétera, etcétera. Entonces, el punto yo creo que también es importante es que no se le haga la evaluación si a lo largo de la formación continua, como si dijéramos, no se observa que pueda llegar a cumplirlo. Es decir, se trata de enriquecernos, de construir y un poco entre todos, ¿no? Y entonces es importante el seguimiento que se hace de esa persona a lo largo del tiempo, no que de alguna forma se esté formando, pero el que vaya a evaluarle luego no sepa pues qué ha pasado durante ese tiempo previo de formación. Lo mismo cuando una persona se incorpora, creo que es importante decirle pues qué se espera de ella, qué contenidos tiene que aprender, ¿no? Porque si no, a lo mejor va un poco más desorientado y dicen, pues luego me van a hacer una evaluación si esto no me lo han contado en ningún momento, ¿no? O sea, que realmente exista un contenido concreto, que ellos sepan qué es lo que tienen que saber, que estudien también, porque todos tenemos que estudiar siempre. Bueno, yo creo que es algo muy dinámico y igualmente la reevaluación es muy importante y creo que el laboratorio tiene que establecer herramientas que le permita hacerlo, incluidos los facultativos. Nosotros, sobre todo en los control de calidad interno, por ejemplo, de microscopía óptica, lo hacemos. Y si alguno de nosotros cometemos errores, pues lo comentamos, o sea, con toda la humildad del mundo y con... Bueno, con las ganas de mejorar siempre, claro. Aquest tema que treus dels interobservadors, que és molt interessant, clar, hi ha moltes magnituds que depenen de l'observació visual i que, per tant, poden tenir un aspecte més subjectiu, no? Com es aconsegueix que tothom en el laboratori informi, per exemple, una fórmula, un gram, un sediment de la mateixa manera? Elisabet, ens expliques com ho heu fet vosaltres, això? Mira, en el cas dels sediments, nosaltres el que vam fer és una comparació valorant imatges. Amb un programa es passaven les imatges entre els diferents observadors i es feia la comparació i l'avaluació a partir d'aquestes imatges. En el cas de les fórmules es fa a nivell intern una revisió d'una fórmula entre els diferents tècnics i també es valora i si hi ha algun dubte, alguna cosa que no està bé, com comentava la Paloma, sempre la valorem i l'analitzem. Aquestes són les dues parts principals que fem d'interobservadors. I amb quina freqüència feu aquest tipus de control? Una vegada, cada quan es fan aquests? La revisió de les fórmules, per exemple, nosaltres un cop al mes fem revisió i dels sediments un cop a l'any. I alguna cosa diferent, Paloma? Bueno, este fue un punto que cuando... bueno, por hacer también la reflexión un poco que, como estamos hablando mucho de conseguir la acreditación y todo lo que conlleva y las dificultades, etcétera, también hemos comentado otras veces que una dificultad grande es esa, pero otra dificultad muy grande, a mi modo de ver, es el mantenimiento de esa acreditación. Porque parece como que la conseguimos y ahí estamos en el máximo del esplendor y acaba todo, ¿no? Y entonces el mantenimiento es muy complicado y además, según vas teniendo auditorías externas, cada vez pues tienes que mejorar aún más y el margen pues de la capacidad no es tan fácil. En un punto que nos dijeron nosotros hace unos años importante fue este, es decir, teníamos que tener un control de calidad interno de microscopía óptica entre los observadores. En el laboratorio de urgencias, en nuestro caso, solamente hacemos microscopía óptica los facultativos y los residentes, no el personal técnico, pero tenemos personal de guardia, tenemos muchos residentes, es decir, hay muchos posibles observadores, ¿no? Entonces, hemos pasado por muchas herramientas que hemos construido entre todos y actualmente lo que hacemos es que utilizamos el aviso en proficiency para la sangre periférica y entonces todos los meses hay un caso.
dos meses, o sea, dos meses hacemos sangre periférica y el tercer mes hacemos un líquido biológico. Entonces, de esta manera vamos rotando. El líquido biológico no contamos con esa herramienta, entonces lo hemos hecho un poco más rudimentario, ¿no? Pero la idea es, nosotros mandamos un caso a todos los observadores con, bueno, con las imágenes. En el caso de CellaVision Proficiency tiene mucha utilidad porque vas identificando célula a célula exactamente esta célula y no hay otro tipo de confusión. En el otro incorporamos una breve historia clínica como si fuera un poco el control de calidad externo y un poco lo que tenemos que hacer es un recuento y el informe que nosotros haríamos. Y como control de calidad interno valoramos imprecisión y lo que sería un poco grado de concordancia, error sistemático, ¿no? Entonces, es muy interesante ver pues, si tenemos una imprecisión incluso en una desviación izquierda, que pueda ser algo bueno, más fácil de ver o no. Vemos también pues, si hay algún hallazgo que consideramos de referencia o que no se nos puede pasar, ¿no? Eso es lo que también tenemos que ver entre todos y si cumplimos el estándar que nos planteamos para ese control de calidad interno, el objetivo que tenemos, bueno, nosotros informamos siempre a todos, damos un feedback para que lo tengan inmediatamente o vamos a los 10 días para que también se tenga reciente y si ha habido demasiada imprecisión o no hemos visto en gran parte el resultado de referencia, hacemos una sesión con todos y revisamos el caso. Y la verdad es que está siendo no solo a nivel de control de calidad interno, sino como herramienta docente muy interesante para todos, porque además después de la revisión de cada caso normalmente emprendemos alguna acción que en la asistencia nos hace mejorar. A lo mejor unificamos comentarios, intentamos reducir texto libre, sino todo predefinido, entonces vemos el impacto real de ese comentario que estamos poniendo y yo creo que hemos unificado muchísimo todo, ¿no? Y aprendido mucho también. Amb això canviaríem de tema, hem estat parlant de personal i formació, anem a passar a preanalítica. Alguna pregunta del públic que els hi vulgueu fer sobre formació, capacitació i personal? Gràcies. El que us volia comentar també és per fer èmfasi en... Abans no he aixecat la mà quan has comentat que l'acreditació dels laboratoris d'urgències si era més complexa. La veritat no l'he aixecada perquè jo treballo al laboratori d'urgències i també em sembla complexa l'acreditació de l'àrea de microbiologia i de totes les àrees. Però sí que és cert, el que ha dit l'Aurora, que el tema més complex és el tema de la capacitació de personal, sigui tècnic, sigui facultatiu, sigui de responsable, és el tema més complex. I el que volia també confirmar és una estratègia que s'ha posat en marxa als laboratoris d'urgències, als laboratoris hospitalaris de Cal Lab, que és que des d'hematologia, 4 cops a l'any, es prepara un cas clínic que s'envia amb una extensió que tenyeixen ells, una extensió que cada laboratori tenyeix amb la seva tinció també per contrastar les tincions diferents o les aigües, en fi, el pH de l'aigua. Aleshores, es fa una avaluació, s'envien els resultats individuals, s'envia al laboratori central, l'hematòloga fa una valoració, s'accepta un percentatge de respostes i a partir d'allà, si no s'assoleix, no es treballa negativament, el que es fa és organitzar una formació interna de la persona que no assoleix aquesta resposta, que a part és molt ben rebuda i es fa una acció correctiva en el sistema de gestió de la qualitat. Sí. No, i bé, també tenim en marxa el FICS, també és un sistema d'avaluació que estem començant a treballar en horari laboral, quan tenim un dubte es pot col·locar la imatge, s'envia al laboratori central i hem de desenvolupar una eina d'emmagatzament d'imatges per poder fer també formació interna. Gracias. Sí, además yo creo que es una estrategia muy interesante, incluso nosotros a veces la hemos pensado dentro de los hospitales de la misma comunidad porque el paciente muchas veces viene derivado, a nosotros nos pasa que viene derivado de otro centro, a lo mejor viene con sospecha de lo que sea, nosotros vemos lo mismo o no, o sea, al final es muy importante asegurar un poco la homogeneidad entre observadores. ¿Nos quedó costado un micrófono que hay una otra intervención aquí?
Mentrestant, jo si voleu. Yo quería preguntarles que, qué dice la 15.189 con respecto a que validen los técnicos los valores críticos. Quiero decir, donde yo trabajo, normalmente los valores críticos los validan los facultativos y avisan al clínico, menos por la noche. Entonces, yo quiero saber qué dice la 15.189 en ese campo, porque si tienen que validar los facultativos, aunque estén localizados, y levantarse y validar, pues quiero saberlo. Li voleu donar alguna resposta? Jo, en el nostre, en el nostre cas, validen els tècnics i al dematí tot el que s'ha validat tècnicament i que era d'urgències es revisa una per una les peticions i es deixa una marca de revisat pel facultatiu. No de validat, perquè el sistema informàtic que tenim no permet doble validació tècnica mèdica, és una sola validació, és Omega 3000, és antic, és molt robust però ja és antic per això, però sí que hem fet un invent per crear una prova virtual on tu dius aquesta analítica ha estat revisada per mi. Aleshores, el tècnic informa el valor de pànic, del valor crític al telèfon i ho deixa i queda constància amb un comentari estructurat, amb un comentari estàndard en l'informe de laboratori. Pel que dèiem, es pot capacitar els tècnics per validar, per tant, es deu poder capacitar els tècnics per validar valors crítics també, o com ho veieu això? També ens ajuda molt el sistema informàtic, perdona. El sistema informàtic ens ajuda molt per que no es colin resultats anormals o aberrants, no? No, quería agradecerte la pregunta porque yo creo que es muy interesante. Porque nos plantea en el laboratorio un poco el dilema, y en este aspecto y en otros, de hacemos cosas diferentes según el turno del día. Es decir, yo creo que, como hemos comentado también ayer por la tarde, el objetivo de todo lo que hacemos es el paciente, en lo que sea bueno para él. Entonces, obviamente hay que hacer las cosas sabiendo lo que uno hace, teniendo formación, teniendo competencia, ¿no? Y estando cualificado, que es lo que va un poco la ISO 15.189. Hasta donde yo sé, la ISO tampoco hace específicamente mención a quién es la persona que lo tiene que informar. Lo que sí que dice es que tenemos que tener recogidos cuáles son los resultados críticos y tener un procedimiento para que nosotros podamos identificar en nuestros informes o en la obtención de nuestros resultados cuándo es un resultado crítico y comunicarlo, ¿no? Y qué vía utilizamos para comunicarlo. Pero las herramientas que desarrollemos pueden ser ya particulares. Es decir, nosotros estamos, por ejemplo, con urgencias desarrollando una herramienta que directamente les salga a ellos, es decir, que en el momento en que nosotros informemos un resultado crítico, directamente les salga a ellos en la pantalla que este paciente tiene un resultado crítico y ya ellos puedan decir, lo he visto. ¿Por qué? Porque la agilidad es muy importante, de nada sirve que bueno, lo voy a avisar yo, pero voy a tardar una hora en localizar al médico, ¿no? Como a veces nos pasa en algunos sitios. Entonces, lo que es importante es que esa persona que vaya a validar el resultado pues tenga una formación y esté cualificado de forma adecuada, ¿no? Porque también un resultado pues que sea correcto, que haya que repetir la determinación, también es una cosa muy importante que hacer. Entonces, creo que lo importante es que el laboratorio tenga establecido pues una estrategia de formación y cualificación del personal, exactamente cuáles son los resultados críticos que contemplamos y cómo es la estrategia de comunicación, que de aquí al futuro lo haremos con sistemas electrónicos que cada persona llevará, o sea, cambiará mucho las cosas. Pero bueno, siempre intentando que la comunicación se establezca lo más ágilmente posible. ¿Tenim una altra intervenció per aquí? Sí, jo em volia referir al tema de la validació, també la validació tècnica. Penso que hem de tenir les eines perquè aquesta validació, a part de la formació i la capacitació del personal, disposem d'eines informàtiques que nosaltres hem de configurar i ens han d'ajudar a que aquesta validació, a part dels coneixements i del que la confiança puguem tenir en la persona que ho fa, no deixi escapar algunes coses que no es poden permetre, no? Llavors, disposem de valors d'alerta que hem de verificar, valors d'alarma que també s'han de comunicar i s'han de recomprovar. Nosaltres hem de donar les instruccions perquè es faci tot això. Tenim disponible sistemes de delta check, no? De veure canvis importants. Per tant, tot això és una sèrie de mecanismes que també ajuden a que la validació tècnica sigui eficient i ràpida i a més
segura. Aquesta introducció del tema del sistema d'informació del laboratori, que és molt important i que el mencionarem també d'aquí un moment, primer us volia comentar sobre aspectes preanalítics i us preguntaria, si us plau, que aixequeu la mà entre el públic, aquells que creieu que som una mica més tolerants amb les mostres, per exemple, hemolitzades quan són anàlisis urgents. És a dir, una mostra hemolitzada que tu en una analítica programada no l'haguessis potser contestat i haguessis demanat nova mostra, si te la trobes en una anàlisi urgent, tens una tendència o tenim criteris diferents i sí que la informaríem? Aixequeu-la amb els que tingueu una mica més de tolerància amb les hemòlisis a les urgències. Veig que uns quants... per exemple, Antònia, vosaltres com ho tracteu això? No, nosaltres el tractem exactament igual. Tenim el sistema de detecció de l'hemòlisi automatitzat, els criteris d'anul·lació de proves en funció del que ha establert el fabricant són comuns tant a rutina com a urgències i el tractament de la mostra és idèntic, independentment de la seva procedència. Però imagineu-vos que és la tercera vegada que punxen un pacient, la mostra està hemolitzada, no tenim una mica de... No? No. Potser perquè precisament les anàlisis urgents tenen tanta immediata transcendència sobre l'acció terapèutica, l'acció mèdica que sigui, precisament per això no ens podem permetre el luxe de baixar, diguéssim, els nivells d'exigència. I llavors, els nivells, jo crec que bueno, si tens uns índexs sèries o tens qualsevol manera de detectar a partir de quan un resultat no el pots donar amb certesa de que és correcte, no el dones. Una altra cosa és que si per exemple és una hemòlisi però resulta que és una persona amb circulació extracorpòria, és una hemòlisi in vivo i parlen amb el facultatiu, que sobretot en aquests casos la interlocució és molt important, doncs aquest el podràs donar perquè si tens un potassi alt tindràs un potassi alt perquè realment hi ha un hemòlisi en viu. Però una altra cosa és que aquesta mateixa hemòlisi estigui fent una interferència en la mesura d'una altra magnitud i aquesta per descomptat que no la podràs donar ni que sigui una mostra urgent perquè el pacient no l'estaràs beneficiant i l'assistència global d'ell tampoc. Jo crec que no. En aquests casos, truqueu personalment i parleu amb el metge que ha sol·licitat l'analítica? Teniu protocols de comunicació, Antoni? Parlant de l'hemòlisi, volia fer l'incís dels pacients pediàtrics. Nosaltres només tenim uns criteris de rebuig, però en el cas dels pediàtrics fem això, truquem al pediatre i li diem, escolta, aquesta mostra té aquesta interferència i en un adult no la informaríem, amb ells els hi donem el resultat, és l'única salvetat, però el criteri és únic i és el que diu, no? Que s'ha de ser rigorós, amb això no podem alternar. En el nostre cas el criteri és el mateix, però sí que és veritat que quan tu tens un pacient a urgències i l'han punxat tres cops i aquests tres cops la mostra està hemolitzada, sí que has de ser una mica més tolerant perquè és difícil no donar una orientació sobre el resultat provisional, tot i que pot estar el resultat infravalorat. Llavors sí que jo penso que s'ha de tenir una certa tolerància a l'hora de donar una orientació en el cas que s'hagi punxat al pacient molts cops o en el cas de pacients pediàtrics. Uh-huh. ¿Algún otro? Sí, sí, Gloria. Solamente por complementar una cosa más... desde el laboratorio lo que necesitamos, digamos, son muestras adecuadas, ¿no? Para que nosotros podamos intentar obtener resultados adecuados, ¿no? Y eso que siempre se dice, que si tenemos una muestra que no es adecuada, pues el resultado que podamos obtener, al contrario, muchas veces ni siquiera sabemos que ha habido ahí algún problema en la extracción y nosotros informamos sin conocerlo, ¿no? Entonces, un poco en ese sentido, en el caso además de la hemólisis, si es in vitro, es decir, el paciente realmente no está siendo representativa esa muestra de él, lo cierto y verdad es que es una interferencia y aunque sea la sexta vez que se le hace la extracción o como sea, ¿no? Nosotros tenemos que dar un resultado adecuado. Entonces, lo que también hemos comentado otras veces es que el laboratorio, si tiene muchas muestras hemolizadas, debe analizar esto, de dónde proceden, establecer un indicador, seguirlo y trabajar para que se reduzca un poco la hemólisis. O sea, de alguna forma hay que intentar
que no se produzca esa interferencia, que lo que está generando son muestras inadecuadas y, por tanto, nosotros no podemos ofrecer resultados adecuados. Antonia? Sí, jo. Volia afegir que nosaltres, en el cas de que sigui una mostra moditzada, tenim una instrucció d'avís a procedència quan aquesta mostra està moditzada. És a dir, es contacta amb les UCIs pediàtriques, amb boxes i quiròfans perquè la propera mostra arribi més aviat al laboratori. També a l'hospital de dia, perquè també a vegades estan a l'espera d'algun tractament. I bé, això. Deixant la preanalítica i entrant a l'analítica, us volia preguntar sobre els controls interns i també la mateixa pregunta, si teniu especificacions de qualitat diferents per les analítiques urgents i les no urgents. Algú que tingui les especificacions diferents en el públic, si que aixequi la mà? Sembla que no. Aleshores, com ho veieu vosaltres? Aurora? Bé, jo crec que les especificacions no poden ser diferents perquè el mateix pacient que passa per tot un circuit no és una cosa comportamental, no? El pacient és atès a urgències i si està prou greu doncs anirà a ingrés i després serà seguit a consultes o anirà a l'UCI. Llavors jo crec que tots els resultats que s'adonen d'una mateixa magnitud i a mesura de la glucosa doncs ha d'estar sotmès als mateixos requisits meteorològics, de manera que al llarg de tota la trajectòria del pacient els resultats siguin comparables, tinguin el mateix rigor, si més no analític. Però parlàvem ahir dels sistemes de point of care, d'anàlisis prop del pacient, aleshores podria donar-se el cas que el sistema que estiguem utilitzant analític no doni les mateixes prestacions i aleshores ens trobem amb una limitació tècnica que ens obligui a tenir, per exemple, una imprecisió diferent? Com ho faríem això, Paloma? Perdó, ja no serien exactament les mateixes magnituds des del moment que el procediment de mesura és un altre. I llavors això s'hauria de fer constar dintre del resultat i establir doncs, les limitacions que té, semiològiques, a més de metodològiques, els resultats que nosaltres donem. I sí, en tot aquest context sí que podries establir requisits metodològics diferents perquè és que si no tampoc és absurd establir uns requisits que no podràs acomplir perquè la indústria de diagnòstic in vitro no dona resposta en aquest cas concret ni la finalitat és la mateixa d'aquesta mateixa mesura per un altre procediment diferent. No, iba a decir solo que a mí por lo menos también es un área de laboratorio que me gusta mucho y es el conocer realmente el rendimiento analítico de los métodos que utilizamos. Es decir, si además con la ISO 15189 el requisito es que antes de incorporar una magnitud nueva en un equipo o en un equipo nuevo también, hagamos una evaluación en términos de que conozcamos bien su rendimiento en imprecisión, error sistemático, en linealidad, lo que procede al límite de detección, etc. Antes ya de incorporar esa nueva magnitud, ya conocemos cómo va, ¿no? También tenemos que conocer el uso clínico que queremos darle. Y ahí has apuntado muy bien el tema del point of care. Nosotros, por ejemplo, los gasómetros que tenemos en el laboratorio de urgencias y en point of care son los mismos, el mismo modelo me refiero. Eso no quita que haya que evaluar cada uno de ellos de forma independiente, ¿no? Pero es la misma tecnología. En el caso de la hemoglobina 1C que tenemos en las unidades de diabetes es diferente tecnología. Y efectivamente, la imprecisión, aunque son equipos muy buenos, la imprecisión que tiene un HPLC en el laboratorio no lo tienen esos equipos. Entonces sería un poco incoherente el establecer una especificación pues que no es para ese equipo, ¿no? O sea, la especificación, el objetivo analítico que establezcamos debe ser una herramienta y no una cosa que nos está bloqueando, ¿no? Y constantemente estamos teniendo desviaciones. Pero no quiere decir ni mejor ni peor, sino que es que el uso de esa prueba es distinto. A lo mejor no puede ser interesante para diagnóstico de diabetes, pero sí para el control de un tratamiento. O sea, tenemos que conocer muy bien para qué queremos esa prueba y establecer las especificaciones de acuerdo a esto, ¿no? Porque a lo mejor pues, es interesante el estado del arte, como sea. Y no solamente la evaluación inicial, sino en la monitorización del aseguramiento de la calidad, nosotros intentamos integrar toda la información. Es decir, hay una parte de revisión diaria de control de calidad interno, que es lo que comentabas al principio, solo ven los facultativos, en este caso el laboratorio de urgencias. Pero también hay una revisión periódica que nosotros hacemos mensual de la imprecisión y error sistemático de todas estas técnicas y también tenemos mensualmente el control de calidad externo. Entonces, me parece una información bonita e interesante el integrar toda esa
información de la misma magnitud realmente, y nosotros hacemos algunas reuniones entre facultativos de los laboratorios y la sección de calidad para comentarla, ¿no? Y se establecen pautas, etcétera. Seguint amb aquesta línia que ens explica la Paloma de fer reunions per compartir amb els facultatius i tècnics del laboratori els resultats del control intern i extern, i també lligant-ho amb tot el que hem explicat abans, que els casos clínics d'interobservadors poden servir com una eina docent, em pregunto, tot això deu requerir molt de temps, no? Això fa que el laboratori sigui menys productiu perquè està, mentrestant, educant-se? Antònia? En el nostre cas, també com diu la Paloma, es fa una anàlisi lògicament diari i mensual del control intern, i respecte al control extern s'envia una fitxa, un registre en l'avaluació d'aquest control a la recepció de cada control a la coordinació de qualitat. Després es fa una reunió trimestral de tot el servei on s'analitzen totes... es valora i es fa un seguiment respecte al trimestre anterior del resultat del control intern i del control extern. I s'intenten consensuar o pactar algunes mesures correctores o bé seguir observant aquella situació. I això. La veritat és que porta bastanta feina al començament, la gent és un poc reticent perquè aquestes reunions poden allargar-se inclús més d'una hora. A vegades un pensa que no li correspon o no hauria de sentir el que passa a una altra àrea, però jo crec que sí, que a mesura que passa el temps ens donen compte de la utilitat que tenen i la gent també està més conscienciada i és l'única manera, perquè clar, a vegades rebem el resultat dels controls externs o dels exercicis d'intercomparació, però realment s'han d'avaluar i s'ha de deixar per escrit i és una manera de tots després millorar. Parlant de controls, com teniu resolt els controls de microscopia? Teniu controls interns, externs, de fórmules, de sediments? Com es resol això? Algú de vosaltres? De la part de microscopia, com hem parlat, tenim el control intern i control extern. Que es fa, com comentava la meva companya, fem aquests casos clínics per la capacitació. Després tenim uns mensuals externs i també fem controls interns. Uh-huh. Respecte al control de qualitat, abans que seguim avançant, alguna pregunta que els hi vulgueu adreçar des del públic? Doncs passo a preguntar-vos quan feu els manteniments, que també és una altra cosa important, però esclar, urgències no pots parar els equips. No? Antoni, com ho organitzeu? Quan feu els manteniments? Nosaltres els tenim programats, en general semestrals, i encavalcats perquè han de venir dues vegades. Andorra queda lluny, però els tècnics han de venir dues vegades perquè no poden parar les dues màquines. Llavors es fa el manteniment d'una i al cap d'un mes o així, o a vegades de dos mesos, es fa el manteniment de l'altra, que és igual que la primera. Això ho demanem així per totes les màquines grans i només ens permetem que es faci el manteniment de les dues màquines simultànies, per exemple, amb els osmòmetres o potser els gasòmetres. Uh-huh. Suposem doncs, que tenim els equips perfectament mantinguts i ara anem al problema gros de la intercanviabilitat de resultats. No? Primer de tot, voldria que l'Aurora ens expliqui d'una manera docent, diguéssim, què és això de la intercanviabilitat de resultats i per què ens hauria de preocupar. Bé, a veure, si sóc capaç de fer fàcil. Doncs, el que volen les entitats auditores quan ens auditen és que nosaltres siguem capaços de demostrar que efectivament quan donem un resultat de la mesura d'una determinada magnitud a un pacient la donem en la mateixa qualitat independentment de quin equip s'hagi mesurat. Si és un equip de rutina o d'urgències o si els equips, com fins ara s'ha dit, estaven duplicats a urgències, doncs amb els diferents equips que hi hagin. I llavors els laboratoris que estem acreditats doncs hem d'establir els mecanismes que considerem per poder garantir aquesta intercanviabilitat entre els diferents resultats, que en el nostre cas, i suposo que en la majoria dels casos, doncs es tracta de passar diverses mostres amb periodicitats establertes, les que siguin, en diferents equips i comparar els resultats establerts els resultats obtinguts, en el nostre cas ho comparem amb l'error màxim permès que tenim
al nostre laboratori declarat. I també volia fer una petita puntualització, que és a propòsit del que s'ha comentat abans, de ja intercanviabilitat entre observadors, per al que són tècniques molt manuals. Nosaltres, en el cas de les fórmules, volia aclarir que el que agafem com a referent, és a dir, amb allò que entenem que serà el valor correcte, aprofitem els programes d'assegurament extern de la qualitat, els programes externs. I en aquest cas doncs, és la mostra que fem servir per als diferents observadors, siguin facultatius i personal tècnic. Això per una banda. I després, en el cas d'intercanviabilitat entre diferents equips, doncs, el que hem dit, per això és que siguin, es documenta, es compara amb uns límits, tot això es documenta aquest procediment, es fan els registres on es recull la informació, s'avaluen els resultats i en funció del que obtinguem doncs, fem una cosa o una altra. I Paloma, us ha passat, per exemple, de tenir dos equips i que els resultats no tinguin una intercanviabilitat suficient? I si us ha passat, com ho resoleu aleshores? Claro, por eso lo que tenemos que establecer es la periodicidad para evaluar la intercambiabilidad. Es como cuando estableces las series analíticas igual, ¿no? Si tienes una magnitud muy, muy estable, pues a lo mejor puedes decirlo que procesas el control cada 24 horas, pero si no, tienes que acotar ese tiempo, ¿no? Entonces esto es lo mismo. Si hay alguna magnitud que por lo que sea en control de calidad interno no se detecta, porque entra dentro del objetivo analítico que tienes establecido, pero realmente a lo mejor una tiene un error sistemático negativo y el otro positivo, de forma que la diferencia entre los dos equipos sí que es significativa, hay que intentar establecer una estrategia para detectarlo. Y en el caso de que se observe una diferencia demasiado grande, a pesar de que el control de calidad interno individualmente esté bien, debemos de no procesar muestras y analizar las causas y emprender una acción que lo corrija. O sea, consideramos que es una desviación tan trascendente como una desviación en el control de calidad interno, claro. Però és clar, això estem parlant d'un laboratori que va treballant, no pot parar, no? Claro. Ho esteu realment seguint a temps real? Ja en el llarg de la jornada hi ha alguna manera en la que poguéssiu arribar a detectar que se us en està anant alguna dels aparells? Claro, por ejemplo, en la parte de hematología tenemos las medias móviles, ¿no? Que también va detectando un poco los pacientes que vamos teniendo, aparte del control de calidad interno. Es decir, lo que intentamos es establecer herramientas para intentar detectar lo que está pasando a tiempo real. Porque pasar está pasando, ¿no? Esto es como el que dice, no me quiero hacer una revisión por si me ven algo. Es decir, si tengo algo, lo tengo, lo vea o no. Entonces, es lo mismo que ocurre en un poco áreas de calidad, ¿no? Vamos a sacar la lupa para ver cosas que ya están pasando. Entonces, esto es un poco lo mismo. Al final, tiene que haber un equilibrio entre, bueno, vamos a parar constantemente porque quiero tener la absoluta confianza de que el 100% de mis resultados son absolutamente correctos, pero también tengo que tener el equilibrio de, bueno, la actividad asistencial tiene que seguir, ¿no? Entonces, en ese equilibrio es donde el laboratorio tiene que establecer sus estrategias y los procedimientos que considere adecuados. Esto no quita, pues, que en algún caso haya habido una diferencia demasiado grande, que a veces es en las propias muestras en las que se detecta. O sea, obtienes un resultado que no, a lo mejor no encaja mucho con la historia que tiene el paciente, etcétera, lo procesas por el otro equipo y ahí es donde dices, uy, qué diferencia hay y qué ha pasado con las herramientas que tenía que no me han ayudado a identificar esto, ¿no? Entonces, digamos que lo que tenemos que tratar, pienso, es reducir al máximo la probabilidad de que eso suceda, porque tenemos una serie de estrategias y herramientas que nos están ayudando a identificarlo a tiempo, pero no quita que en algún caso pueda suceder. Claro, ahí la comunicación con el clínico, hablar con ellos, etcétera, etcétera, pues es muy importante también. I en aquest sentit, Antònia, us ajuden les cases comercials o quan hi ha un problema d'aquests és una cosa que resol el laboratori internament? D'alguna manera ho reporteu al servei tècnic o és una resolució interna des del Departament de Qualitat? Depèn de si l'error es mantingut en el temps, el que deia quan es va valorant a les reunions, doncs, a part de que els facultatius probablement també ja ho han comentat en el dia a dia, tenim tècnics presents de la casa comercial, en el nostre cas el propi laboratori, sempre. Llavors, una primera consulta ja es pot fer i si és una situació mantinguda es demana més informació. Doncs ara voldria comentar el tema del sistema d'informació del laboratori i si el sistema de qualitat el teniu digitalitzat o el teniu en paper o una barreja de les dues coses. Elisabet, en el vostre cas, com ho teniu això? És una barreja perquè normalment la millor forma seria tenir-ho tot informatitzat, tot controlat, que no
hi haguessin dues versions. El que passa que sí que és veritat que per la part tècnica és molt més pràctic tenir en format de paper tot allò que utilitzes normalment. I aquesta part és difícil d'evitar i de no utilitzar. Perquè, estimat públic, podeu aixecar la mà els que teniu documents de qualitat en paper per treballar al costat i anar-los mirant mentre treballes? I són còpies controlades, és clar. Sí. Perquè és realment més pràctic, si tu estàs treballant, tenir el paper o has d'anar-ho a mirar en pantalla, aixequeu-lo amb els que considereu que és més pràctic tenir-ho en paper. Molt bé, molt bé. I parlant dels registres, Antoni, vosaltres els registres de manteniment, de controls, del que sigui, els feu en paper o els teniu digitalitzats? No, nosaltres els tenim informatitzats. Tenim un software de gestió de registres on anem inserint cada fila, és una acció, un registre, una incidència, un manteniment, el que sigui, queda estructurat, classificat, es poden adjuntar documents PDFs, es poden adjuntar els partes de manteniment de les cases comercials, dels tècnics, en fi, ho tenim fet a mida, diguem, ho vam encarregar a una empresa d'informàtica perquè ens ho fes a mida i això ho tenim bastant ben resolt. Això és fantàstic. Pregunta, aixequeu la mà els que estigueu contents amb el vostre sistema d'informació de laboratori de qualitat. Bé, per tant, ja veus que és fantàstic. La solució deu ser que te'l facin a mida. Com ho teniu resolt vosaltres, Aurora? Teniu algun programa específic? No. Nosaltres, bueno, ens hem fet nosaltres amb Microsoft Office. I bé, crec que hi ha diverses coses. Bueno, per una banda, quant a suport paper, suport informàtic, bé, l'òptim per la gestió de cara al que ho porta doncs seria tot suport electrònic. Però de cara a l'usuari, sobretot el que són procediments analítics molt manuals, doncs les persones sol·liciten doncs, còpia en paper. Nosaltres tenim un sistema heterogeni on les instruccions de treball de les anàlisis, les dels equips, els analitzadors, són totes en paper. Les de les anàlisis són en funció de criteri responsable de cada magnitud. I la resta és en format electrònic, excepte els registres, que també són a criteri. Perquè si tu, per exemple, estàs registrant l'entrada de les comandes, és molt còmode tenir el paper al costat, però si estàs registrant no conformitats que després hauràs d'explotar, doncs és molt útil, és molt més útil que ho tinguis en un format electrònic. Llavors va una mica amb demanda del que sigui més útil per funcionament del laboratori. I llavors nosaltres, bueno, jo crec que en un futur i per on aniria molt bé és aprofitar sinergies amb les estructures d'informació que ja existeixen a tots els laboratoris. I crec que això és molt important, que tenir un sistema de gestió de la qualitat que estigui molt vinculat o molt associat o molt recolzat pel CIL o pels sistemes d'explotació de la informació que hi ha al CIL. Perquè què li demanaríeu a Paloma a un sistema de laboratori, a un LIS, per aspectes de qualitat? Quina característica no tens i que t'agradaria tenir que t'aportés al programa de qualitat? Nosotros en el LIS no lo empleamos tampoco. Nosotros, por ejemplo, para aseguramiento de calidad tenemos un software específico donde están incluidos todos los equipos prácticamente y además tienen grupo PAR, las técnicas, con lo cual tenemos también esa información en el día a día. Y claro, el tema es que para el control y toda la gestión documental es muy importante tener, pues como comentaba, un software también específico. Nosotros lo tuvimos durante unos años. El hospital está emprendiendo también pues, un poco certificación en otras áreas asistenciales y quería que tuviéramos un software global y único para todo el hospital, ¿no? Entonces nosotros, bueno, hemos estado un poco a la espera de esto. Como todo lo global es muy buena cosa, pero es muy complicado de conseguir y ahora mismo estamos de una forma más rudimentaria pues, teniendo toda la gestión documental, ¿no? Que es muy complicado. Pero de alguna forma sí tenemos pues lugares compartidos para todo el servicio donde directamente cada uno de los laboratorios del servicio puede hacer sus registros. Y nosotros a su vez pues tenemos copia de seguridad y todo esto, ¿no? Por ejemplo, las no conformidades que se abran en una unidad en concreto por los facultativos de esa unidad, directamente nosotros lo estamos teniendo reflejado ahí, ¿no? O sea, tienen acceso a los formatos de los registros y lo van cumplimentando cada uno desde su laboratorio.
Perquè, Elisabet, independentment de si és en paper o en el sistema informàtic, tothom té accés a veure els resultats de qualitat, fins i tot d'altres àrees del laboratori, a la vostra organització, o cadascú només veu la seva part? Com ho tracteu, això? Nosaltres tenim accés a altres parts de... a altres seccions, perquè tenim, està com desglossat segons el centre. I sí que tenim accés i la documentació podem revisar la de qualsevol centre i és com per tothom. Sí que tenim accés. Vosaltres també ho feu així, Antònia, o ho restringiu per àrees? Com tracteu la informació de qualitat? Nosaltres, en principi, cada àrea té en paper, en el seu lloc, els documents que necessita pel seu dia a dia, a part dels generals, com podria ser el manual de la qualitat o els procediments de el PNTs de validació. Poden demanar a l'àrea de qualitat qualsevol document, però no està en paper a tots els llocs. I respecte al control, cada àrea és l'única que, diguéssim, controla o té accés a aquesta informació. Abans que avancem, algú vol fer alguna aportació o alguna pregunta sobre sistema d'informació de qualitat o sobre la forma de tractar la documentació digital o en paper? Doncs, sí. Jo sí que voldria dir que sí que seria bastant necessari tenir, no sé si és possible, un sistema comú, perquè, per exemple, en el nostre cas, com ja hem comentat, tenim les coses disgregades. Tenim una base de dades a part per la gestió de la documentació i la gestió de les no conformitats. Després tenim, com ja he dit, algunes coses en paper i, per un altre costat, quan hem de fer seguiment d'indicadors, obtindre alguns resultats, anem directament al sistema d'informació del laboratori, que té tota la informació, però que moltes vegades és molt difícil extreure i acotar bé les recerques, per la qual és una dificultat de treballar en diferents sistemes, unes coses aportades per un costat i les altres per l'altre. I això s'hauria d'intentar integrar, però crec que és molt difícil. Doncs el següent tema que volia tractar és la gestió del risc. I aquí m'agradaria demanar-li a l'Elisabet si ens pot explicar també d'una forma docent què és això de la gestió del risc i per què ens hauria de preocupar. La gestió del risc és un nou requisit que incorpora la nova la norma i que específicament tracta de millorar, de controlar la seguretat del pacient i que actualment els laboratoris comencen a treballar enfocada a tots els processos, des dels processos estratègics de suport a tots els processos clau del laboratori. M'agradaria dir que nosaltres a CatLab, els tres laboratoris d'urgències, hem començat amb la gestió del risc, s'ha fet un estudi on s'ha fet la identificació de tots els possibles riscos que poden donar-se, la detecció dels errors, també s'han proposat accions preventives, correctives, i a la vegada també una part important és la de promoure la cultura proactiva entre els professionals tant del laboratori com els professionals d'altres serveis dels hospitals, perquè d'aquesta manera el que fem és millorar la comunicació i cooperació entre el laboratori i els hospitals, i és una part important i que millora la qualitat enfocada a la seguretat del pacient. I algú altre que ens vulgui comentar una mica com aborda aquest tema? Sí, la gestió de risc, bueno, és un tema molt, molt important per tots els laboratoris, des del punt de vista conceptual i des del punt de vista formal. Des del punt de vista formal, perquè tant la 9001 com la 15.189 ara l'han inclòs dintre els tres requisits. I des del punt de vista conceptual, doncs, perquè és una perspectiva, com molt bé ens ha explicat l'Elisabet, doncs, que intenta ser proactiva, és a dir, avançar-se abans de que tinguem un problema, poder-lo detectar en qualsevol de les fases del procediment, del procés analític. Llavors això també, com tot, requereix d'una cultura prèvia i d'un impuls de la direcció, perquè és augmentar les accions preventives, augmentar, dedicar esforços i recursos amb la gestió del risc. I això ara doncs, potser està més impulsat dintre de les àrees més directament assistencials, des de les direccions dels centres. I al laboratori doncs, crec que costa una miqueta més de començar-lo a implantar, perquè tenim
amb massa indicadors, massa processos, massa circuits, massa registres, i és una cosa més a afegir. Però jo crec que és fonamental i que l'hem d'implantar perquè redundarà en detecció a priori de coses que si no després haurem de detectar i corregir. Volia introduir un nou tema que és l'abast flexible dins de l'acreditació i m'agradaria que aixequéssiu la mà els que tingueu abast flexible en l'acreditació dels vostres laboratoris entre el públic. Veig que comença a haver-hi gent i el que m'agradaria si ens podeu explicar, per exemple a Paloma, en què consisteix això de l'abast flexible i si ens hauria d'interessar o no tenir-lo. Sí, yo creo que es interesante. Nosotros lo hicimos en el año 2009 y un poco la idea es que, claro, si se incorpora entre auditorías, digamos, una nueva magnitud y no estaba bajo el alcance, lógicamente, en la vez anterior, pues a priori, si no hay una acreditación por alcances flexibles, no podría incluirse, ¿no? Entonces, de lo que se trata un poco es de demostrar o que haya un reconocimiento de que existe competencia técnica a la hora de incorporar una nueva magnitud, es decir, que el laboratorio tiene establecido un procedimiento de evaluación, sobre todo de métodos, qué pasos se siguen a la hora de incorporar una nueva magnitud y ver que, bueno, pues que realmente tiene la cualificación y la competencia para llevarlo a cabo de forma que no sea necesaria solicitar una nueva acreditación, o sea, auditoría, simplemente por el hecho de que se incorpora una nueva magnitud, ¿no? Sino, luego ya esto en la siguiente auditoría se va a verificar y normalmente sobre todo se verá la nueva magnitud incorporada, ¿no? Pero sobre todo tiene un poco especial interés en ese sentido. I us va... Sí, Aurora. Sí, també una cosa que també a nosaltres ens va fer moure'ns cap aquí és ja no solament la incorporació de noves anàlisis, sinó tots els canvis que hi ha en tots els analitzadors de laboratori, en els equips de laboratori, o el moviment d'unes anàlisis d'uns equips amb uns altres, anar que va haver un moment en què va considerar que els canvis en el procediment de mesura feien fora de l'abast les magnituds que ja teníem acreditades. I llavors va haver un moment en què això realment era un problema, perquè perdien l'acreditació d'anàlisis que d'altra banda amb un abast flexible haguessin estat dintre. I llavors, bueno, tan aviat vam entrar en aquest camp precisament per estalviar-nos això, perquè trobo que tret de determinades casos amb àmbits molt concrets de laboratori, com pugui ser molecular o com pugui ser HPLC, el fet d'incorporar noves magnituds dintre de l'abast també té pes, però crec que té més pes el fet que tot un bloc de magnituds no ens quedin fora de l'abast perquè hem canviat la màquina. I és molt difícil aconseguir l'abast flexible. Què us van demanar els auditors? Bueno, y aunque no tuviéramos el alcances flexibles, siempre nos han solicitado las evaluaciones de las magnitudes que se incorporan. Entonces, más que la dificultad en conseguirlo, es la dificultad en hacerlo. Quiero decir que al final el conseguir la acreditación por alcances flexibles es el reconocimiento de que lo haces, ¿no? O sea, es un poco lo mismo que comentábamos antes. Entonces, la dificultad es establecer esa estrategia y además hacerla y asegurar que la haces antes de empezar a trabajar muestras de pacientes, que es lo importante. O sea, decir, no, lo voy evaluando mientras ya voy trabajando con ello, no. O sea, lo importante es ser capaz de decir, bueno, pues todavía tengo el otro equipo, por ejemplo, incorporo este, hago además un estudio de intercambiabilidad de resultados, porque a lo mejor tengo que cambiar los intervalos de referencia o tomar la acción que sea, ¿no? Todo esto hay que hacerlo previamente. Entonces, la dificultad es llevar a cabo todo este procedimiento, más que bueno, el conseguir luego esa acreditación. ¿Alguna aportación sobre abast flexible o gestión del riesgo antes de que cambiemos de tema? Un segundo al micrófono, si es plan. Yo quería preguntar sobre la gestión de los riesgos, que hemos pasado así un poquito de puntillas sobre ello, pero me parece muy importante. Y es que, por ejemplo, por el método ANFE, o sea, el determinar la incidencia, la probabilidad de que suceda, la detección del riesgo y el daño posible que se pueda ocasionar por un error, a veces es muy difícil de confeccionar, de calcular, porque es algo muy subjetivo. Entonces, yo no sé si tenéis experiencia en este campo,
Y luego, en algún caso que yo he analizado, me sorprende que a veces en el rango de la normalidad, con algún parámetro en el que es muy difícil de detectar, porque puedes estar dándole un valor de glucosa a un paciente de 80 o 90, habiendo habido un error de identificación, pero nunca se detecta que se ha producido ese... No sé si me estoy explicando bien. Entonces, me gustaría saber qué experiencia podéis tener en este campo y, sobre todo, la subjetividad a la hora de evaluarlo. Sí que es verdad que enseguida que existe una dificultad de detección y un daño importante, ya la multiplicación de los números nos sale a estudiar, ¿no? Pero que a ver qué sabíais un poquito de este tema, puesto que es un requisito nuevo que incluye la 15.189. Hi ha una taula posterior en la que es treballarà molt aquest tema, però de moment, només si algú de vosaltres voleu contestar-li, a Elisabet, per exemple. Jo, a raïs de lo que dices de la subjetividad que tiene el ANFE, yo una de las cosas que recomiendo es utilizar otra herramienta que es el FRACAS, que es el registro de errores y acciones correctivas, que no es objetiva y nos permite detectar errores. En el caso del ANFE identificamos riesgos, los que nos permiten en nuestro sistema poder utilizar acciones preventivas. Estamos previniendo cualquier tipo de riesgo. En cambio, en el FRACAS sí que registramos todos los errores, lo que nos permite pues mejorar, porque todos los errores que no tengamos contemplados dentro de nuestro sistema de calidad los podremos detectar y utilizar acciones correctivas sobre los mismos, y eliminamos esa subjetividad que tiene el ANFE. Igualmente, yo sigo pensando que el ANFE es una herramienta muy buena a pesar de su subjetividad, porque es preventiva y también es proactiva. Doncs jo crec que després hi ha una taula, no?, en la que es parlarà més d'aquest tema. Us volia comentar ara sobre la part postanalítica, sobre l'ús de la marca. En els vostres informes indiqueu les proves acreditades o indiqueu les no acreditades, o com porteu això de l'ús de la marca? Farem un repàs ràpid, Antònia. El nostre és un cas una mica especial, perquè compartim, el ser una organització gran i està... les competències molt diferenciades entre els diferents serveis. En aquest cas, nosaltres l'informe, com que la base de dades és comú, hematologia, amb anàlisis clínics, el fet d'utilitzar la marca l'informe significava que en aquell moment, bueno, ara estan en tràmits d'acreditació al servei d'hematologia, era haver de senyalitzar com a no acreditades proves que no depenien del nostre servei. Llavors, això es va fer inviable tècnicament, diguéssim, per format de l'informe i per aquesta ingerència, diguéssim, en proves que no són nostres. Llavors, nosaltres no utilitzem la marca, a excepció de l'informe de cribatge neonatal, que sí que és un informe a part, a més a un altre sistema informàtic i que sí fa ús de la marca. Vosaltres a Catlab, el nostre informe, el que s'informen són aquelles magnituds que no estan acreditades, on s'indica amb un petit comentari que no estan emparades per l'acreditació. Això és perquè tenia un percentatge molt elevat de proves acreditades. Sí. Sí, nuestra situación es un poco parecida. Como nosotros sí utilizamos la marca porque está todas las pruebas bajo el alcance de la acreditación. En su momento, antes de 2009, cuando no estábamos acreditados por alcances flexibles e incorporábamos una nueva, sí que en el informe, específicamente en ese resultado, indicábamos que no estaba dentro del alcance. Sí, nosaltres, bueno, des del punt de vista que ha comentat l'Antònia, que podíem entrar en interferències, no tindríem massa problema, perquè l'informe comú per bioquímica, hematologia i immunologia està dintre del que és l'abast, i la part que no està acreditada en microbiologia té un altre informe independent. Però el problema és que vam trobar els esculls més grossos van ser dos. Una, el tipus que segons ENAC fa que les dues maneres de fer ús de la marca dintre dels informes de laboratori clínic, vam pensar que marcar les anàlisis acreditades pels nostres els receptors dels nostres informes pels facultatius clínics podria ser interpretat com una manca de qualitat o una manca de fidelitat dels resultats que s'informaven com a no emparats per l'abast de l'acreditació. I en quant a l'ús alternatiu de la marca, que és posar activament emparat dintre l'abast de l'acreditació en cadascuna de les anàlisis acreditades, com que tenim un abast bastant gran i les recomanacions d'ANAC diuen
que s'han de fer en el mateix cos de llet, de la mateixa manera, doncs entorpia molt l'informe i ens hagués causat també bastants problemes. Això des del punt de vista formal, i van considerar que era més aviat inconvenient. I des del punt de vista tècnic, també doncs, el CIL hauria de donar-nos suport més fàcilment per marcar les anàlisis que estan acreditades i no acreditades i més amb un abast flexible on aquestes poden entrar i sortir de manera relativament àgil i també per un dels aspectes de l'ús de la marca que diu explícitament que quan un informe només conté una anàlisi i aquella, una o diverses, i aquelles no estan acreditades al logo d'ENAC que ha d'aparèixer en els informes de laboratori clínic, si estàs fent ús de la marca no ha d'aparèixer, la qual cosa vol dir comporta que tinguis un encapçalament diferent si tens dintre alguna anàlisi acreditada o cap d'elles per cadascun dels informes. Llavors, hi ha limitacions tant tècniques com de tipus interpretatiu. I com ho feu vosaltres? Sí, nosaltres marquem les que no estan acreditades, fem servir el logo d'ENAC i també tenim la capçalera per quan no hi ha cap prova que està acreditada. I sí, és complicat. Els LIS no ho faciliten i potser el més difícil de tot és el propi ENAC, que amb això porta un lío. I em sembla que porta 12 versions del document de la marca ENAC i clar, això fa anar una mica de bòlit. Perdó, sí, al fil d'això, les últimes dues versions no sé si van portar un mes o 15 dies de diferència i tots esperàvem, ja no, aviam ara, aviam ara, però no. I una intervenció? Ah. I si vosaltres fóssiu ENAC i poguéssiu redactar el text de l'ús de la marca, què posaríeu? Jo posaria que estem acreditats com a laboratori i que l'abast està a la web d'ENAC, a la disponibilitat de qualsevol persona que vulgui consultar si una anàlisi concreta està en aquell moment acreditada o no. A més, té un cercador que permet cercar, no el nostre laboratori, sinó tota la resta, aquella anàlisi en concret, qui la té acreditada. Jo faria constar la condició d'acreditat fent el logo i posant-ho, però no interferint en el que podria ser la interpretació de cadascuna de les anàlisis en l'informe de laboratori clínic. Aquesta proposta de l'Aurora, si vosaltres us la trobéssiu escrita per ENAC, us semblaria bé? Aixequeu-la amb els que estaríeu d'acord. Per tant, potser valdria la pena que la féssim arribar, no? A veure si hi ha sort i ens fan una mica de cas. No? Sí, una intervenció tenim aquí. De la marca tots els seus informes, no? Que potser es podria dir doncs, un laboratori que tingui el 50% de la seva activitat acreditada ja pot fer, per exemple, ja pot fer ús de la marca sempre que s'especifiqui un llistat a part on estan acreditades les magnituds. No sé si m'he explicat bé. Una bona matització, sí. Mm. Doncs abans que canviem de fase del debat, aprofiteu, estimat públic, l'oportunitat de fer ara aquelles consultes pràctiques que ara que tenim un panel d'experts, aquelles coses que mai us havíeu atrevit a preguntar i necessiteu imperiosament saber, doncs ara és el moment de consultar-los-hi perquè els teniu aquí asseguts i si no canviarem de tema. Alguna pregunta d'aquestes pràctiques? Quan penseu jubilar la ISO 9001? Jubilar la 9001. Que quan pensem jubilar la 9001? Per substitució. Aquest, no sé, quan dius penseu, si te refereixes a nosaltres concretament vam fer coexistir les dues normes fins que va estar prou implantada la 15.189 a tot el laboratori. Entenc que ja no teniu la ISO 9001, ja no la passeu, ja no la renoveu. Perdó? Entenc que ja no renoveu la ISO 9001. No en la part acreditada, però clar, el nostre laboratori ara està en un moment de transició, un moment de canvi. Hi ha parts del laboratori que encara no estan acreditades i aquestes estan en la 9001. I crec també que ara, en aquest moment precisament, en què la 9001 ha canviat cap a una nova versió, que com ja sabeu doncs, deriva això molt cap a... Mai acabar, és dir, pot ser una història molt llarga de coexistència de les dues normes. No? Mm.
Sí, però ara sembla que han, com la 9001 sembla com si hagués s'hagués decantat més cap al camí de la gestió. Gestió no és una percepció. Claro, eso es lo que quería también añadir. O sea, no es que sean dos normas equivalentes, como si dijéramos, es que una trata temas de certificación y otras acreditación y son cosas muy diferentes. Entonces, yo creo que esa es la diferencia más sustancial, más allá de que sean una norma u otra, ¿no? O sea, es como si se habla en POCT de la 22.870, no es la 15.189, pero realmente es una norma de acreditación. Igual que hay otras normas, por ejemplo, de certificación, que están destinadas más a áreas de reproducción asistida. Entonces, yo creo que cada norma tiene su función y no es que una sea mejor que otra, es que contemplan bueno, pues temas diferentes. Y en ese sentido, yo creo que en el laboratorio tenemos que tender a evaluar la competencia técnica, no solamente bueno, pues áreas de gestión, que también las contempla la acreditación, sino bueno, pues también que hacemos cosas pero que las hacemos bien, ¿no? Pero eso no quiere decir que no tenga utilidad también las normas de certificación y cada una tiene su función. Pueden coexistir, pero si existe la posibilidad de optar por la acreditación, creo que es importante en el laboratorio que hagamos una norma de acreditación. I jo, si em permeteu, voldria fer una acotació perquè trobo que és important, que és la següent. Durant uns anys, la ENAC, però ENAC en traducció de ILAC i les entitats d'acreditació, van fer un document on deia que el compliment de requisits de gestió de la ISO 9001 era equiparable al compliment de requisits de gestió, no els requisits tècnics, de la 15.189. Però aquell document estava amb data. Les normes tenien edició de l'any concret. Això vol dir que com això ha evolucionat i les dues normes doncs ara estan en versions diferents, aquesta